La gent així fa reclamacions, no denúncies, perquè té por a denunciar. En el barri de la Crilleta, pues, fer una denúncia, de certa manera, és ficar-te una diana a l'esquena. En la veu de Miguel Ángel se sent el sentiment de molts veïns. Asseguren que estan farts de robatoris i d'amenaces i volen recuperar la tranquil·litat. Tota la vida he viscut així i vull viure així, però vull viure tranquil. Molts volen lluitar, però altres han decidit mudar-se a zones més tranquil·les i deixar així les vivendes buides. Cases que, passejant pel barri, ens mostren este aspecte, completament tapiades per evitar que les ocupen il·legalment. La qüestió és casa que veuen buida, casa que se claven. Més de 4.000 persones conviuen en este barri. La policia també està present. De fet, l'Ajuntament ha destinat una unitat fixa a les 24 hores, però així el problema és un altre. Allí existe una clara falta de denuncias. Nos comunican de viva voz que ocurren estos problemas, pero nosotros, para seguir un procedimiento judicial, necesitamos que consten los testigos y los denunciantes. Les estadístiques policials confirmen que esta és la zona que denuncia menys delictes. Els veïns continuaran reunint-se cada setmana i no descarten mobilitzar-se per a demanar la tranquil·litat que ara no tenen.